Arribem tard a voltes, sense saber que voltes el fràgil art d'un gest senzill. Que tenim la sort de comptar amb un claustre abans de les vacances. Fica el conte. No és pas la senyoreta Lídia, és la seva neta, a prop del mar. Des del primer esgraó podia veure el port. Llavors la primera cosa que va fer la tieta àvia, Emília, va ser formar-se com a bibliotecària. Durant anys no sabia ben bé què fer amb la seva vida. Llavors va viure les casetes fins que, gràcies a la natura i al bo destí, va trobar. Quina sorpresa va ser la seva. Va sortir de casa on va pensar a veure aquella casona i aquelles flors, i ella, al veure que havien crescut, hi ha lupins per tot arreu, de tots els colors, i la gent va començar a somriure, a estar content, tant que van començar a apropar-se, evidentment, als nens. Petita neboda, que us explica el conte, evidentment, que la senyoreta Lídia va aprendre l'única lliçó que realment val la pena en aquesta vida. Jo tinc per tu. Pues és quelcom de molt bonic que ens deixareu sempre adorar. I és molt important preparar el nen per aprendre i els mestres per treballar. Moltes gràcies.